Presentem Llegeix-me, d'Amaya Crespo i Paula Bonet, publicat per Andana Editorial. Amaya, benvinguda. Moltes El gràcies. 50% del llibre. Sí, exactament. Què trobem a Llegeix-me? A l'EM, perquè també hi ha una edició en Sí, castellà. estan les dues edicions que giren simultàniament. Trobem una història de fantasia que parteix del clàssic original d'Alícia en el País de les Meravelles, que tots coneixen, però només com a punt de partida. A partir d'ahir, una vegada el personatge perd el conill blanc, ja la història és totalment distinta. És com un homenatge modern, però basat en el món de l'escriptura. Però esta Alícia del llibre creu el mirall o... El mirall era la segona part d'Alícia, estem en la primera. En esta primera, però els conills, se part, clava en la conillera, juga als escacs... És com una Alícia en el món de l'escriptura. Apareixen escriptors i apareixen llibres. Com va sorgir la història? Va ser un encàrrec? Sí, la il·lustradora Paula Bonet i jo havíem treballat prèviament juntes perquè ella havia il·lustrat una frase meua sobre una C trencada i a l'editor la va veure, li va agradar la sintonia de les dues treballant i ens va encarregar directament l'obra. Ja ens va parlar que volia una adaptació d'un conte infantil, adaptació o, com en aquest cas, una versió lliure. Triarem Alícia entre els tres perquè ha sigut una feina conjunta de l'editor, la il·lustradora i jo, i entre els tres la història va anar prenent cos i aquest és el producte final. I com ha estat el treball en Paula Bonet? Molt bé, perquè jo estava acostumada, normalment l'autor envia el text i quan el text ja està acabat l'il·lustrador fa els dibuixos amb el text ja fet. Són com dues feines separades, però en aquest cas ha sigut feina conjunta i simultània. Anaven comentant, el text anava variant, els dibuixos anaven creixent, es feia tot alhora. I això, no, mira, este text que has fet així, Sí, no, sí, perquè sí. així va tota una il·lustració, Sí, perquè, esta paraula no funciona. Clar, en un àlbum il·lustrat el que diu la imatge no ho ha de dir el text i a la inversa, per tant, no ser redundant, no repetit, que es complemente, que és el que s'ha de fer, no només dibuixar el que ja està escrit, sinó complementar-ho. És com un subtext. Què ha sigut el més costós? Perquè així tenim hasta la cal·ligrafia. Sí, perquè Paula a banda té una cal·ligrafia ja molt reconeixible i molt bonica i decidirem que també formarà part del llibre. I està manuscrit, I fa olor. Perquè sí. hem de dir, este és un llibre per a llegir, per a veure i gaudir de les És per a imatges, cinc sentits. per a gaudir de les paraules, gaudir de la cal·ligrafia, però també per a jugar en el tacte, perquè té un paper I té un olor molt peculiar. i un olor molt peculiar. Un olor molt peculiar. Em dies abans de començar l'entrevista Sí. que t'agradava molt i que te'l portaries a casa, si hi haguera Jo una si poguera, colònia... ho embotellaria. Ho embotellaries. Sí. Què està preparant Amaya en aquests moments? En aquests moments acabo d'estrenar web i qui entra a la meva web pot veure els meus projectes futurs. En aquest moment tinc un altre àlbum il·lustrat acabat, que ara està pendent de buscar editor, per a les mateixes edats, és infantil. Tinc 2 novel·les juvenils començades i tinc un projecte de juvenil adult també. I una experiència més en Paula Bonet? De moment ella està ara en un projecte paral·lel, en un futur no se sap mai perquè hem treballat juntes i ha anat molt bé. Se retrobareu en el camí. Esperem que sí, Esperem que sí. perquè ha funcionat molt bé. Mentre tenim així, se quedem en este Llegeix-me l'EM d'Amaya Crespo i Paula Bonet, editat per Andana Editorial. Un llibre per a llegir, per a gaudir Per a sentir-lo, i per a olorar. també.